ايه الفران؟ اماليا رامون اماليا انو الفران تان مورانو chaval ens veu ell? És clar que sí, no veus com es mira? És que és aquí, eh? Ja ho sé, Sòmines. Com estàs? Que ja ho sé. Com estàs? Què feu tots aquí? No, és que hem contactat amb el Ferran, però s'ha tallat la connexió i ara sí, ara no. I al final entro una cosa i una altra i que si tomba, que si gira... Tota la tarda? De debò que em sap molt greu. I tots aquells pots a l'entrada? Ara mateix els anava a treure. És que ja hi eren, Ramon. Però demà no hi seran. Gràcies, nena. Però què fas? Es pot saber per què la pagues? Ja no contestarà. És cert que de vegades li aniria bé que algú li aturés una mica els peus. Sí, un bon escarment. Ai, però de què esteu parlant?